a mi, no a la sala. Ja. Em fa vergonya perquè Jo estic sentat a vegades al peu. Jo també que estic amb la puta. Jo també m'han deixat i dic, per què no s'ho I no fa molt més que jo. Els mateixos passes que estan ballant, però no es veuen corda posar. Vale, ho vinc a pitjar jo no he sabut mai ballar sardana. Jo de jove sí que No, ballava. jo ni de jove era un desgraciat. És que jo no he ballat res. Però la sardana encara menys, que és la que a mi és l'única que podia haver après. He tingut molts amics quan era jove, no vaig adolescent i tal, que anaven al Ras de Sant Jaume. Ara, m'he parat a tots els llocs que hi havia per sentir la música, les cordes i sus i tal, però hòstia, jo és que no.